Gràcies, Marta, per la teva presentació. Bueno, una vegada presentats els resultats, arriba el moment de convertir aquest acte en un acte més comú per tots els que esteu darrere de la pantalla. El formulari d'inscripció veu respondre a un apartat on se us demanava què esperes d'aquesta conferència. I tenim l'honor de comptar amb tres persones, amb l'Alfons Formariz, que és estudiant de doctorat jubilat com a professor d'escoles d'adults oficials, però en actiu com a col·laborador d'ONGs, edició de mètodes d'alfabetització. L'Adriana Sabater, que és educadora social a La Troca, una escola comunitària de formació de persones adultes, i el César Herranz, que és educador social i professor, col·laborador a EICA Cantic, a Barcelona, i treballador de COF. Està treballant ara mateix dissenyant el segon volum d'un material que també es diu ORALPHA, de Barcelona. Hem preparat un testet de tres preguntes a aquestes persones que considerem reflecteixen les preguntes que havíeu fet i reflecteixen també la situació actual de l'alfabetització de persones adultes a la ciutat de Barcelona. Després d'aquestes preguntes tindreu l'oportunitat de compartir amb la resta de participants les vostres opinions al respecte. Llavors, Alfons, bona tarda. I volia preguntar-te quin és el valor que té per tu l'alfabetització i, donada la teva trajectòria professional, quins consideres que són els canvis a ressaltar al llarg de la teva carrera i quins creus que han sigut els reptes més grans amb els quals t'has trobat? Deixo la primera pregunta pel final i començo pels canvis que s'han viscut al llarg de la nostra carrera. Per començar, primer, agrair a l'organització que ens hagi convidat a parlar. Ho llegiré perquè, com que tenim només 5 minuts, amb la lectura seré molt més estricta que no pas si comencem, si parlo directament. La dictadura militar, que va acabar a mitjans dels anys 70, va deixar un gran desert cultural a Espanya, especialment entre les dones que havien emigrat del camp a la ciutat. L'índex d'analfabetisme entre elles era elevat. L'alfabetització als anys 80 i 90 a Catalunya la fèiem amb la seva llengua original, el castellà. Es partia d'una interpretació i adaptació del mètode que suposo que coneixeu, de les paraules generadores de Paulo Freire, que havia tingut molta influència aquí a Espanya, i la seva descomposició i recomposició sil·làbica. Paraules, composició, recomposició sil·làbica. Els mètodes que vam anar construint en els anys 80 es basaven més en la progressió fonètica de paraules senzilles que en el seu caràcter desafiant, emotiu, conscienciador, com deia Freire. La lectura crítica del món que proposava va quedar en mans dels educadors i educadores o dels projectes de centre, més que del propi procés alfabetitzador en si mateix. A partir dels anys 90, la presència de persones immigrades que desconeixien la nostra llengua va començar a ser important. El mètode de les paraules generadores no era l'adequat, perquè les persones que s'havien d'alfabetitzar en la nostra llengua no coneixien el sentit de les paraules. Si es descomposaven sil·làbicament, no podien ajuntar-les.
ajuntar les síl·labes a continuació creant noves paraules perquè no coneixien la llengua. Hi va haver adaptacions que afegien imatges a les paraules, però no semblaven suficients. Al nostre entendre, els mètodes d'alfabetització per a persones immigrades han de tenir en compte els següents supòsits. Primer, necessiten assolir tres competències bàsiques per a la vida en les nostres societats. Poder-se comunicar oralment, poder llegir i comprendre i poder escriure. D'alguna manera, en aquest ordre, l'oralitat, la lectura i l'escriptura. Tot això, evidentment, a nivell inicial, a nivell d'acollida, perquè estem parlant de persones que demanen ser alfabetitzades. En segon lloc, les persones adultes no volem perdre el temps. Volem aprendre coses immediatament útils. I si creuen que no són útils, ho deixaran córrer, abandonaran. Per això creiem que s'ha de partir de situacions significatives. Saludar-se, presentar-se, anar a comprar, l'escola dels nens, la visita al metge, les eines de treball, situacions que s'han de poder escollir en funció dels interessos de les persones que assisteixen a les classes, que, com sabeu, són molt diverses unes de les altres. S'han de presentar de forma oral el tema, després s'han d'haver buscat les paraules més comunes d'aquest tema, més senzilles, menys de 10 paraules, per treballar-les a la pissarra i a la llibreta. Cal que el mètode inclogui nombrosos exercicis per permetre el treball autònom, tenint en compte la diversitat de les persones que assisteixen a classe. I en tercer lloc, hem de tenir eines per avaluar els aprenentatges. Punt de partida, que crec que hem de tenir tots plegats. La persona que cal alfabetitzar és una persona culta. No sap llegir i escriure, però sap moltes altres coses. Nosaltres també ignorem coses que és molt possible que elles coneguin. Cal recordar-ho. Tots sabem moltes coses, tots ignorem moltes coses. Els reptes que em plantejava la Guiomar, que cal superar alguns només i aspectes a tenir en compte. Primer repte, el professorat. Problema fonamental, no preparar-se les classes. Improvisar. Com que sabem llegir i escriure, nosaltres, els professors, pensem que no cal preparar una classe d'alfabetització. Quan posem l'accent no en què ensenyar, sinó en com ensenyar, la cosa canvia. Les persones que venen a alfabetitzar-se són molt diverses en coneixement de la llengua oral i escrita, en els ritmes d'aprenentatge. Per experiència, puc dir-vos que és molt més difícil ensenyar a llegir i escriure que fer una classe amb un màster a la universitat. En un màster és més rellevant el domini de la matèria que com ensenyar-la. En alfabetització és més rellevant la progressió del mètode i com ensenyar. I això s'ha de preparar. S'ha de preparar les classes, dia a dia. Cal recordar que cap mètode és perfecte, però sí hi ha un mètode dolent, sempre dolent, nefast, no tenir cap mètode. El segon aspecte a tenir en compte amb els reptes del professorat és no caure en la profecia autocomplerta, l'efecte Pigmalió. En l'alfabetització i en l'aprenentatge de segones llengües hi ha moments de replans, d'aturades en l'aprenentatge. El professorat no pot pensar que la persona no n'aprendrà més i deixar d'esforçar-se. Si cal, haurà de canviar de mètode amb aquella persona. Finalment, per acabar ja, hem parlat del professorat, parlem dels reptes de les persones immigrades, alguns només. El rol principal de les persones joves i adultes immigrades no és aprendre,
no és venir a classe. És més important per a elles la feina, si tenen feina o no tenen, la salut, la família, les qüestions administratives dels papers. Per tant, hem d'acceptar les irregularitats a les classes preocupant-nos pels seus motius. Des del punt de vista psicològic, les persones adultes, almenys a Occident, hem assumit que ens costa molt aprendre, que ens falta la memòria, una autoestima negativa i por a fer el ridícul són una dificultat, estic acabant, per l'aprenentatge. Caldrà estar molt atents per revertir aquests aspectes psicològics. I tenint en compte els diferents estils cognitius, hem d'introduir nombroses activitats en grup. També el dibuix, la música, que no la fem servir normalment, la dansa, sempre explicant a les persones que assisteixen a classe la importància i utilitat en el seu procés d'aprenentatge. I acabo amb la primera pregunta. El valor de l'alfabetització. És evident una important limitació ser analfabet per gaudir de la nostra societat, per aportar a la nostra societat, per gestionar-la. En paraules de Kozol, ser analfabet és una bomba de rellotgeria que acaba explotant en els seus fills. Gràcies. Gràcies a tu, Alfons. Sempre és un plaer sentir les teves paraules. I ara passem... Bueno, Alfons ens ha parlat una mica amb la veu de l'experiència.